Benvinguts a Parlem de Ciència, benvinguts a un nou vídeo del canal. Avui, segon capítol d'introducció a com mirar el cel, avui parlarem de les estrelles. Som-hi amb el vídeo! Sempre solem dibuixar les estrelles així, amb 5 puntes, però tenen realment les estrelles aquesta forma? Doncs la resposta és que no, i en aquest vídeo explicarem per què i com és que aquestes estrelles les dibuixem d'aquesta manera. Així, primer de tot, però, anem a explicar què és una estrella, com es forma i per què fa llum. La primera dada que donarem és que l'estrella més propera al planeta Terra és Pròxima Centauri, que està a 4,22 anys... No, l'estrella més propera al planeta Terra és aquesta estrella que surt de dia i és tan grossa, o veiem tan grossa, que és el nostre Sol. El Sol és una estrella. Ja la primera pista que ens dona és que el Sol no té 5 puntes, sinó que és una bola. Així, aquestes estrelles que veiem en el cel són molt similars al nostre Sol. El nostre Sol i totes les estrelles que veiem en el cel de nit són grans boles de plasma. El plasma és aquest estat de la matèria que no és ni gas, ni líquid, ni sòlid. Vindria a ser, per exemple, el foc. El foc és un estat de plasma. I per què una estrella és rodona i no té 5 puntes? Doncs això és perquè en una estrella intervenen dos forces principals que fan que tingui aquesta forma. La primera és la força de la gravetat, que el que fa és intentar contraure aquesta estrella cap a dintre. La segona és la força de fusió nuclear, La palabra es nucelar. que fa l'estrella cap a fora. A dintre aquesta estrella succeeix una reacció nuclear, que explicarem després què és, que el que fa és fer força cap a fora i així contrarrestar la forma de la gravetat. D'aquesta manera, com que aquestes dues forces són iguals, diguem que estan en equilibri i aquesta estrella tindrà aquesta forma rodona. I de què està composta una estrella? Doncs és 75% hidrogen, 24% heli i un 1% més menys que corre per allà, doncs vindrien a ser elements pesats, com per exemple el ferro, el carboni o així. I així, però, què és la fusió nuclear que succeeix a dintre l'estrella? El primer és que les estrelles fan llum i desprenen calor, i això és degut a aquest fenomen de fusió nuclear que succeeix a dintre aquesta estrella. La fusió nuclear, per explicar-ho simplificadament, és una reacció que fa que dos àtoms d'un element xoquin entre ells i formin un altre element. El que passa dintre les estrelles és que els àtoms d'hidrogen xoquen entre ells per formar àtoms d'heli. Aquesta reacció el que fa és desprendre energia en forma de llum i de calor. Per això, les estrelles, doncs, fan llum i desprenen energia calorífica. Així, anem a explicar com és el cicle de vida d'una estrella. Abans de començar, però, vull puntualitzar que explicarem el cicle de vida d'una estrella que tindrà el tamany del nostre Sol. Les estrelles, que són molt i molt més grans que el nostre Sol, tindran un cicle de vida una mica diferent que després explicarem. Aquestes estrelles neixen a partir del que es diu una nebulosa. Les nebuloses és un conjunt d'elements en forma de pols i de gas que està a l'espai. Aquests, però, hi ha un dia que pateixen un estímul extern i la gravetat les comença a ajuntar, fins a formar un element molt dens. Aquest augment de la densitat el que fa és augmentar la temperatura, i el que passa aquí és que s'apreta l'interruptor que començarà la fusió de l'hidrogen. Aquesta etapa de col·lapse gravitatori que es diu pot durar uns 15 milions d'anys i passarà des de la nebulosa a la protoestrella i d'una protoestrella a l'estrella, tal com la coneixem. Ja veureu, però, que 15 milions d'anys en el temps de l'univers és molt i molt poc. Un cop, però, ja tenint l'estrella formada, com hem comentat, comença a fusionar hidrogen. Aquesta etapa de fusionar hidrogen i generar heli és la part principal de la vida d'una estrella. Aquestes estrelles poden estar al 90% de la seva vida en aquest estat. Un estat que es diu que l'estrella és una nana vermella. I és, per exemple, l'estat en què es troba el nostre Sol. El nostre Sol fa 4.500 milions d'anys que està fusionant hidrogen per generar heli. Encara estarà uns 4.500 o 5.000 milions d'anys més en aquest estat de fusió d'hidrogen. Així, però, hi haurà un dia que aquest hidrogen començarà a ser menys o s'acabarà. Això farà que la gravetat guanyi i trenqui aquest equilibri d'energies que hem tingut abans. Això farà que l'estrella es torni a comprimir molt i la temperatura torni a augmentar moltíssim. Com que la temperatura tornarà a ser encara molt i molt més alta, el que passarà és que s'engegarà l'interruptor de la fusió de l'heli. És a dir, aquest heli que s'ha generat a partir de la fusió de l'hidrogen, ara serà el que es fusionarà per generar carboni i alliberar energia. Quan una estrella està en aquesta etapa de fusió d'heli, es diu que és una gegant vermella. I per què es diu gegant? Doncs perquè el fet de començar a fusionar heli farà que aquesta estrella es comenci a expandir molt.
Es creu, per exemple, que el nostre Sol s'expandirà tant i tant que arribarà a engullir la Terra. Si no ens l'hem carregat abans, doncs la Terra té un cicle de vida limitat, d'uns 4.500 milions d'anys més. Quasi res, no ens hem de preocupar perquè ja no hi serem, segurament. Però aquesta expansió també portarà parts negatives. En estrelles del tamany del nostre Sol, insisteixo, aquesta expansió farà que les capes més externes d'aquesta estrella es refredin. El fet de refredar-se farà que un cop s'acabi l'heli no podrà entrar en el següent pas, que seria la fusió del carboni, perquè no tindrà prou temperatura per fer-ho i per tant es morirà. I sí, es morirà fent que les capes exteriors desapareixin i l'estrella quedarà una massa allà que el que farà és anirà refredant i es quedarà en el que es diu una nana blanca, que serà el cadàver d'aquesta estrella. Per tant, no, una estrella del tamany del Sol no morirà fent una supernova i generant un forat negre que absorbirà tota la Via Làctea i s'acabarà l'univers tal com el coneixem. I si us heu decepcionat molt perquè us pensàveu que una estrella del tamany del nostre Sol, quan es morís, faria una supernova, faria un pet, després generaria un forat negre que engolliria tot el sistema solar i no sé què, em sap greu decepcionar-vos, però no és així. Simplement l'heli es refredarà, no hi haurà fusió del carboni, per tant l'estrella es morirà aquí molt pacíficament. Però, si voleu veure supernoves i forats negres, el que hem d'anar és en una estrella que sigui molt més gran que el nostre Sol, d'unes 9-10 vegades més gran que el nostre Sol. Aquestes estrelles tan i tan i tan grans, el que passarà és que seguiran més enllà del cicle de l'heli. Quan s'acabi l'heli, podran començar a fusionar carboni, que seria el següent pas. Fusionaran carboni per generar oxigen. Quan s'acabi el carboni, començaran a fusionar oxigen per generar neó. I quan s'acabi l'oxigen, podran fusionar neó per generar i seguir amb la cadena una i una altra vegada. Aquest procés el podran anar fent fins que arribin en el ferro. En el ferro hi ha un petit problema que trencarà tota aquesta cadena que hem estat explicant, que és que el ferro, en comptes de desprendre energia, necessita energia per fer aquesta fusió. El fet de necessitar energia, aquesta estrella començarà a agafar tota l'energia i tot el que hi ha al seu voltant a comprimir-se fins que, evidentment, farà un pet, convertint-se així en una supernova que al final pot acabar en un forat negre. Així és com el cicle de vida pot variar una mica entre una estrella del tamany del nostre Sol i una estrella molt i molt més gran que el nostre Sol. Ara que ja hem vist com és el cicle de les estrelles, anem a explicar per què dibuixem les estrelles amb 5 puntes i no rodones, com hem vist que són, perquè són iguals que el nostre Sol. Doncs això és perquè la llum que desprenen aquestes estrelles és una ona. I quan aquestes ones entren en els nostres ulls, succeeix un fenomen que es diu difracció de la llum. Aquesta difracció el que fa és provocar aquest efecte que esteu veient ara mateix i que segur que heu vist moltes vegades quan veieu llums de nit, que és aquestes aures que surten al voltant d'aquesta llum donant aquesta forma similar a una estrella. Es creu que les primeres observacions d'aquestes estrelles amb telescopis en edats molt antigues es veien amb aquestes difraccions i per això es van començar a representar d'aquesta manera. Aquesta representació s'ha anat mantinguent fins als dies d'avui en dia, que encara seguim dibuixant les estrelles d'aquesta manera amb 5 puntes. No té cap mena de misteri saber per què les estrelles es dibuixen així, que és com les estem dibuixant, i no es dibuixen així, que és com dibuixem el Sol. Doncs bé, espero que us hagi agradat el vídeo d'avui, espero que deixeu de dibuixar les estrelles amb aquest... No, podeu seguir dibuixant les estrelles amb aquesta forma mentre sapigueu que realment no tenen aquesta forma i que tenen una forma més similar a com dibuixem el Sol. Recordeu que em podeu deixar un like i us podeu subscriure, em podeu seguir a les xarxes socials, qualsevol cosa em podeu deixar comentaris a sota. Moltes gràcies per haver arribat fins aquí i ens veiem al proper vídeo. I adeu! Sábado por la mañana, caliente sol de verano y cielo sin nubes, ni una nube, corriendo calle abajo.